Avui, en el nou episodi de Burjassot per a taula, entrem a casa del polifacètic i sorprenent Víctor, un monitor d'esport a Burjassot que ens ensenyarà a cuinar una recepta tradicional de l'interior valencià, uns gaspatxos d'Aiora. Hola, benvinguts a la meva cuina, soc Víctor i avui anem a fer un plat típic al poble dels meus pares. Es diu Aiora i s'anomenen gaspatxos aiorinos. Pollastre, conill i costelles de porc per fer-ne el caldo. Vaig començar a nit a fer el caldo perquè estiguera ben bo. Respecte a la coca tenim esta, que és la coca tendra, que s'ha de tallar en xicotets pedaços. Val? Així, a mà. Mon pare abans de menjar ens ficava tota la família a tallar la coca i els meus pares de xicotets sempre es van ensenyar a fer els gaspatxos d'aquesta forma. I per a que tingui aquestes manxes que són com cremaets, en allò es diu les ascues, i se tiren damunt de la coca. Què fa? Que això el crema. Aquestes coques, per exemple, en els forns de l'Aiora les pots trobar en pràcticament tots. Jo treballo a Burjassot, a la piscina municipal. A mi m'agrada molt treballar a la gent. Faig espectacles de màgia, teatres i tot. El meu nom artístic és Mac Vic, Mac en València i Vic de Víctor. Puntes en la pàgina web, oli d'oliva, tomàquet i un poquet de ceba. Ara ficaré un poquet d'oli d'oliva, vaig a ficar un poquet de ceba. Ara ficarem la tomaca. Anem a ficar-li ja el pimentó un poquet. Tirarem el caldo a l'olla. Ficarem la coca, val? Ja tallada per a 4 comensals que anem a servir. Dit-me un número de 1 al 10. 1, 2, 3, 4 i 5. Esta? Molt bé. Ensenya a tota la gent. Anem a perdre-lo més o menys per la meitat. Val? Així. Vaig intentar adivinar la carta, però jo no. Una moneda. Vaig a frotar-la per a que sigui una moneda màgica i endivine la teua carta. M'agrada molt el foc i la pólvora. I podem veure que ha cremat moltes cartes i crec que s'ha parat en una. Ja està sofregit. Caldo també el proveu de sal. Ficar la meitat, que ara ficaré més. I anem a tirar-li també el safrà. Anem a ficar-li ja tots els gaspatxos. Anirà un poc agafant color. Fent el moviment de cullera perquè no s'apeguen en cap moment. Vaig a ficar un poc més de caldo. Ara després elegiu si voleu coca o no baix del plat. O venia la família, tios i cosins. I venien i clar, ells no mengen gaspatxos de normal i volen menjar gaspatxos, però encara que siga ple mes d'agost, es feia una gaspatxa. En el meu poble fan gaspatxar. Van a la plaça amb llenya i cada un al seu perol, els seus gaspatxos. Mos queda un poquet de caldo fora per si a algú li agrada més caldós, es pot añadir al plat i tot. Vaig a apagar-ho ja i a servir-ho. Sí. La coca de normal se fica un triangle a remoure sempre. Com veieu ja pareix que està un poc més espès. I clar, la coca de baix, diguem que se va fent un poquet més tendra. Ara anem a provar-ho. Anem a ficar-la a la taula i ho provem tot. I així teniu els gaspatxos aiorinos a la coca baix del plat. Una carta, la que vulgueu. No vos donaré xip ni res, simplement la que vulgueu. Me la digueu en alta. Veu alta. El rill de cors. Vaig a buscar. Rill de cors. Per a que no se t'oblide, que hi ha gent que se l'oblida, me deixa ahí. No vaig a endevinar la carta perquè jo ja ho sé.
pero sí... Ell, el pequeño Vicky. El pequeño Vicky va a intentar endevinar la carta. Agafa el seu barret i de dins del seu barret n'hi ha algo i trau una carta. I sa carta és el rei de cors. Encantats amb els jocs del Mag Vic, hem après, com per art de màgia, tots els trucs per a fer uns bons gaspatxos casolans. Eixim així de casa de Víctor, atrets per la seva energia i pel seu carisma sorprenent.